L'avinguda Poeta Teodor Llorente és un dels trams amb més afluència de gent i trànsit. Es tracta d'un carrer amb força activitat comercial i que travessa el municipi d'est a oest. En esta reunió entre la policia local i l'alcalde comencen a coordinar una nova mesura que suposarà un nou canvi pel que fa a l'ordre i la mobilitat del municipi. L'Ajuntament du temps estudiant la implantació d'un nou sistema d'aparcament en esta via. L'objectiu és limitar el temps d'aparcament a un màxim de 60 minuts, per tal que hi hagi més rotació i places en horari comercial. Bé, ja durant molt de temps analitzant i s'ha parlat en una part dels comerciants i hauria parlar-se un poc més, però la idea és molt clara i és fer que l'aparcament siga d'una mobilitat més alta. És que n'hi hagi més rotació, perquè les mateixes places en l'horari comercial s'utilitzen per més usuaris. L'Ajuntament crearà una aplicació gratuïta a través de la qual l'usuari sol·licita l'ocupació de la plaça d'aparcament. D'esta manera s'evita que un vehicle estacione per un dia o més d'un dia en una plaça que podria ser útil pels potencials consumidors del comerç local. Tant l'app com l'estacionament seran gratuïts. La competència que hi ha entre el xicot de comerç de proximitat i el gran moltes vegades ve condicionat per la facilitat de l'aparcament. També n'hi ha altres factors, però així que sí que depèn de nosaltres, nosaltres ja depenem dels mateixos comerços, ja siguin grans o xicotets. El del carrer Teodor Llorente funcionaria com una mesura pilot i si troben que funciona estudiaran implantar este sistema d'aparcament limitat per temps en altres carrers i avingudes comercials de la Pobla. No sé.